Era tot senzill. Un dia volia anar al cementiri perquè quan ell era petit els seus pares varen morir. Està bé. No, està bé. Com? No, perquè això és una N i És con M. En català, recordeu, Varen ser amics per sempre. Varen cantar al cementiri amb coques mutants. Se li va posar quan em posa sí, en majúscula. I no és que pugui posar una tomàtica. Sí. No entenc. Què posa? Si l'ha accentuat a la tomàtica. Per la tomàtica. És el bicho. repasseu-ho bé si heu acabat, perquè encara no ha acabat el temps. Mira esto. Esto no está bien. Penseu a xerrar català també, Ja heu acabat de corregir, heu repassat? És molt més fàcil ara corregir, o no? Núria, és molt més fàcil corregir ara. Estàs cansat? Fa mal la cama. Mireu la pissarra, Marta.